Hola! Aquests dies la UGT ha publicat un informe on s'afirma que tenir un pis turístic és gairebé sinònim d'explotació laboral, que les netejadores cobren menys que en un hotel, que moltes no tenen contracte i que tot plegat és un forat per a la seguretat social. Però realment és així? Tots els que tenim un Airbnb som explotadors? I si aquest relat no fos tant una denúncia social, sinó una manera de frenar a la gent que vol ser més lliure? Qui són aquests pisos turístics? Són grans empreses? Multinacionals? O som molt de nosaltres? Persones normals que estem intentant construir una mica més de llibertat a la nostra vida? Per qui no em conegui, soc l'Albert i després de 15 anys sent camioner vaig aconseguir la llibertat financera als 42. En aquest canal comparteixo la ruta que a mi em va funcionar per ajudar-te a tu també a aconseguir la teva llibertat financera. Doncs anem al vídeo! Els punts de la UGT diuen un 25% menys de sou en pisos turístics respecte als hotels. Un terç del personal no té contracte. El sector dona més places que en els hotels, però amb menys treballadors. Gran part dels pisos són gestionats per empreses que cobren fins al 20% de la reserva. Denuncien infracotització i demanen canviar la llei perquè es pugui inspeccionar dins dels pisos. Això, explicat així, sembla una catàstrofe social. Però quina part d'això és real i quina és construcció ideològica? El que aquest informe no explica és que molts dels que tenim una vivenda turística som autònoms o som particulars, que ens fem nosaltres mateixos la neteja, la comunicació amb els hostes, la gestió, la publicació a plataformes, el manteniment, és a dir, ho fem tot. No estem explotant ningú. No crec que es paguin els netejadors o netejadores per sota del preu que paga un hoteler, ja que la dificultat que hi ha de trobar personal de neteja que respongui amb la rapidesa que exigeixen plataformes com Airbnb seria impossible de trobar el personal adequat. Calendaris impredictibles. No pots fer un contracte estable si no saps signar reserves. Per tant, l'amfitrió que ho necessita contracta directament els serveis d'una empresa de neteja. Si no ho fas bé, et penalitzen amb males valoracions i et quedes sense ingressos. Per tant, el relat que volen fer-te creure és que som una mena de nous patrons que exploten treballadors. Si us plau, fugim de la polarització. Una de les coses que més m'amoïna és veure com des de certs discursos polítics o sindicals es continua alimentant la divisió entre treballadors i empresaris, com si fossin dos mons enfrontats. La realitat que això no és així. Una persona pot ser treballadora uns anys i després crear un petit negoci, o a l'inrevés, algú que emprèn pot haver de tancar i tornar a ser assalariat. També hi ha milers d'autònoms que fan feines de treballadors sense seguretat laboral. Això ens hauria de fer entendre que les etiquetes no serveixen per construir una societat més justa, serveixen per dividir, per crear ressentiment i per mantenir a tothom quiet, al seu lloc. Una de les trampes més perilloses del sistema és aquest, idea de classes, social fixa, com si una persona hagués de ser treballadora tota la vida o si és emprenedor ja no pogués tenir problemes. Tu pots començar sent treballador, formar-te, estalviar, invertir i convertir-te en emprenedor. Pots muntar un negoci i si no va bé, pots tornar a ser assalariat. La vida és canvi i voler créixer i no hauria de ser motiu de culpabilitat. Hem d'entendre que no hi ha un bàndol bo ni un de dolent. El que hi ha són persones que volen viure amb més llibertat i institucions que volen mantenir el control. No hi ha res immoral en voler tenir una vivenda turística. És una forma de crear un actiu, de tenir una renda que et permeti viure una mica millor, o almenys tenir una mica més de marge. Això no vol dir explotar ningú, ni voler fer-se ric a costa dels altres. Vol dir ser responsable, invertir, arriscar i treballar. I si això es fa amb respecte i honestedat,
és molt més digne del que t'intenten fer creure. Aquí no es tracta només de pisos turístics, es tracta del model. El sistema no vol que tu siguis lliure, no vol que et puguis pagar la teva vida sense dependre d'un sou. I cada cop que algú troba una escletxa, com una vivienda turística, com una web, com un canal de YouTube, com un negoci que li vagi bé, apareixen regulacions, impostos, sancions o discursos de culpabilització. Institucions com sindicats o governs no protegeixen el treballador, el mantenen dependent. Et venen la seguretat d'un sou fixe, però et roben la possibilitat de créixer. Si vols crear un actiu, et posen traves, burocràcia, impostos absurds, normativa canviant. Si delegues una part del teu negoci, llavors et diuen que ets un explotador. Si t'ho fas tu, no tens ajuda ni reconeixement. El missatge que et volen donar és: treballa, calla, paga impostos i no et desviïs del camí. I si t'atreveixes a fer el pas, et farem sentir malament. T'acusarem d'egoista, d'immoral o de ser culpable d'alguna cosa. Mireu, jo he estat treballador i sé què és arribar just a final de mes. Però també sé que amb coneixement, amb constància, amb actius, com una vivienda turística, com una inversió ben feta, pots començar a sortir d'aquesta roda. Aquest canal existeix per això, per donar eines reals, des del respecte a qui vol viure millor. Per mi, el que és immoral és voler que la gent no pugui mai sortir de la seva classe social. El que és immoral és fer veure que tot petit emprenedor és un explotador. Això no és lluita de classes, això és control social. Jo no sóc millor que ningú, però vaig decidir prendre responsabilitat de la meva vida. Vaig buscar maneres de generar ingressos que no depenguessin només del meu temps. Això m'ha costat esforç, errors, diners, hores, però m'ha fet lliure. Això no és un privilegi, és una opció. No és fàcil, però és possible. Ningú hauria de fer-te sentir malament per voler millorar. La llibertat no te la donen, te la construeixes tu. Quan ho fas, molesta, perquè la llibertat individual és el pitjor enemic dels que viuen del control col·lectiu. T'animo a no deixar-te atrapar per aquests discursos que només generen culpa i ressentiment. Si tens un pis, si tens una idea, si tens ganes, treballa-la, aprèn, arrisca't. No per fer-te milionari, sinó per viure millor, per tenir més temps, per estar més present a la teva vida. Això no és egoisme, això és llibertat. Et diran que ets insolidari, que has d'esperar ajudes, que has de lluitar per millors convenis, però potser el camí no és esperar, sinó crear. No és lluitar contra, sinó construir a favor de tu mateix i de la teva gent. Jo t'animo a fer aquest pas, a deixar de pensar com un engranatge i començar a pensar com un ésser lliure. No et dic que deixis la feina demà, et dic que comencis a plantar les llavors d'una altra manera de viure. Si tu també ho veus així, et convido a quedar-te, perquè aquest canal no existeix per fer-te ric, existeix per fer-te lliure. Subscriu-te i deixa'm un comentari. I recorda, diners amb seny per ser lliure!